els benicarlandos, fem saber que d'acord amb les normes establertes per a la seua elecció, hem vingut a triar i nomenar com regina de Benicarló per l'exercici dels anys 2006-2007 a la senyoreta Paloma Belda Palau. Preguem a l'il·lustríssim senyor alcalde que, en nom de tota la ciutat, dona l'ordre de procedir a coronar amb els atributs corresponents del regnat a la nostra regina. La reina de les festes patronals 2005, Maria Rico Febrer, imposa la banda que acredita a Paloma Belda Palau com a reina de les festes patronals que avui comencen. Tot seguit, serà l'alcalde de la ciutat, Enrique